Bon dia, Desperta Catalunya, són les 8. Som al Matí de Catalunya Ràdio. Senyor Pere Navarro, senyor Alfredo Pérez Rubalcaba, em sap greu, però per poder convertir Espanya en un estat federal es necessiten dues terceres parts del Congrés i del Senat. I ahir el president del govern, Mariano Rajoy, va deixar ben clar que no té cap intenció de reformar la Constitució. Federalisme o confederalisme estan fora dels plans d'un dels grans partits espanyols i també d'UPyD, dues forces que, si fem cas de les enquestes, serien imprescindibles per poder fer viable una tercera via que doni aire al conflicte entre Catalunya i Espanya, encara que el PSOE arribés a governar. La sobirania de la nació espanyola no és negociable, assegura Rajoy. A benefici d'inventari i amb tota la moderació, remarquem aquest posicionament diàfan de Rajoy ahir al Senat en resposta a l'expresident Montilla. I aquest posicionament del Partit Popular, de fet, és coherent amb els fets. Tot indica que el PP, l'estat de les autonomies i les estructures que la representen els fan més nosa que servei, i la tendència és a anar-lo desmantellant. El govern de la Generalitat Valenciana d'Alberto Fabra ha decidit tancar Canal 9 i tota la seva estructura de mitjans públics. La decisió judicial d'anul·lar l'ERO, que va deixar al carrer amb 1.000 treballadors, ha tingut una resposta contundent. Emissions i antenes avall. I a partir d'aquí es pot desencadenar l'efecte dominó en la resta de televisions autonòmiques ja malmeses per la crisi de finançament que pateixen. De tot plegat ens n'ocuparem aquest matí de dimecres. Valorarem també amb 3 eurodiputats que podrien no repetir a les eleccions europees del maig del 2014, Ramon Tremosa, Raül Romeva i Maria Badia, que des de Brussel·les ens analitzaran també com es veuen totes les qüestions que afecten Catalunya des d'allà. Però aquí tenim el país en tensió. Els Mossos d'Esquadra contra les cordes, amb agents imputats tant pel cas Raval com pel cas del periodista Bertran Cazorla, esperant que el conseller Espadaler doni explicacions al Parlament. Els farmacèutics demà al matí no obriran en protesta pels impagaments. Les famílies de l'edifici ocupat de Salt, que afronten un futur desallotjament perquè ja el Tribunal d'Estrasburg permetrà aquest desallotjament un cop els trobin pisos. Els trens de Rodalies, que no rebran la injecció d'inversió que necessiten per evitar avaries. La ministra de Foment ha traduït aquells 306 milions d'euros que li reclamava Santi Vila en uns 60 moderats milions. I som aquí, això sí, amb pressupostos pel 2014, que, com diu el conseller d'Economia, Andreu Mas-Collell, ens transporten al nivell de despesa del 2004, exactament fa 10 anys, que és quan ja començava a caminar aquell nou estatut. Una dècada després, què ha passat? Doncs que els lleons del Congrés s'han anat cruspint no només l'estatut, sinó també l'encaix de Catalunya-Espanya.